Em dic Ferran Pons i llegiré el Salm 28, Salm de David. A tu clamo, Javé, roca meva, no restis en silenci vers mi, no fos que, si tu guardes silenci vers mi, m'assembli als que baixen a la fossa. Escolta la veu de les meves súpliques quan et demano auxili, en alçar les meves mans vers l'oracle del teu santuari. No m'arrosseguis amb els malvats, ni amb els qui fan iniquitat, que parlen pau als seus proïsmes, però tenen la maldat en llur cor. Dóna'ls segons la seva obra i segons la maldat dels seus fets. Dóna'ls segons l'obra de llurs mans. Torna'ls allò que es mereixen, perquè no consideren els fets de Javé, ni l'obra de les seves mans. Ell els enderrocarà i no els reedificarà. Beneït sigui Javé, perquè escolta la veu de les meves súpliques. Javé és la meva força i el meu escut. El meu cor confia en ell i sóc ajudat. Per això el meu cor exulta de goig i li dono gràcies amb el meu càntic. Javé és la seva força i ell és el baluard de les salvacions del seu ungit. Salva el teu poble i beneeix la teva heretat i sigues el seu pastor i sustenta'ls per sempre.